Això és El senyor Miret recomana. Bon dia, estimats seguidors. Avui parlarem de dos llibres. Tots els camins duen a Roma i Vida privada, de Josep Maria de Sagarra. Dos llibres. Els dos llibres parlen de Barcelona. Qui vulgui conèixer com era Barcelona i com es vivia a Barcelona el primer terç del segle XX ha de llegir aquests llibres. Malgrat que la seva mirada, sobretot la de Gaziel, és molt burgesa. A Sagarra, després de llegir Vida privada, de forma graciosa se m'ha ocorregut anomenar-lo el Balzac català. El llibre és un monument literari. Un monument literari, però, del segle XIX. Potser és una mica anacrònic, potser la literatura anava per una altra banda en el moment en el qual el va escriure, però això no treu de que sigui un llibre grandíssim. Retrata un món decadent i exagerat amb un estil ple de recursos retòrics, gràcia i ironia. La segona part del llibre potser conté massa digressions sobre els personatges que la fan una mica avorrideta, però cal llegir-lo. Tots els camins duen a Roma, de Gaziel. Ja veieu, és un llibrot gran, pesa. Al llibre trobem una molt bona escritura. És un llibre entretingut, amb alguna estona avorrida, sobretot quan cap al final parla dels personatges cabdals de l'Institut de les Lletres Catalanes, quan ell hi treballa, es fa una mica tediós. De qualsevol manera, és una crònica enorme d'una època. Destaco que l'autor té una visió conservadora, masclista, amb tons moderats, però conservadora i masclista. I no tinc clar si aquesta visió masclista de les dones, aquesta visió burgesa i conservadora del món, la diu de sentiment o és perquè està reflexant simplement l'època amb la que està ambientada la novel·la. Malgrat aquestes pegues, estic satisfet de la seva lectura. I res més per avui. Recordeu, això és el senyor Miret recomana.